Bé, per mi és un honor presentar aquest llibre, perquè és un llibre del que tots podem aprendre molt. Segur que entre nosaltres hi ha gent molt culta, molt llegida, que coneixerà perfectament bé el Moshe ben Nachman, el Nachmànides. Jo soc de les persones que m'agrada llegir i durant molts anys he llegit moltes coses, havia llegit, sobretot a la meva infantesa i joventut, coses del Nachmànides, però s'ha de reconèixer, o has de reconèixer, que amb aquest llibre s'arriba molt més. És una novel·la històrica, per tant hi ha alguna cosa novel·lada, però realment és un gran llibre d'història, que es llegeix com una novel·la. O sigui, té les dues avantatges, tot el que explica és cert, és històric, però al mateix temps es pot llegir, es llegeix de fet com una novel·la que quan acabes, passes una pàgina, vols immediatament llegir la següent a veure què passa. La primera cosa que hi ha res és que el Nachmànides, que jo sabia que es deia Moshe ben Nachman, molta gent li deia Ramban. Jo no sabia per què li deien Ramban, perquè el Ramban per aquí, el Ramban per allà, i pensava, és com un altre nom. Però resulta que no, que gràcies a tu jo sé, o he sabut que el Ramban, o que el Nachmànides, el Ramban és un acròstic, o acrònim, segons es vulgui dir, que ve de Rabí, la R, Moshe, Ra, M, Moshe, Ben, la B i l'An són les dues últimes lletres del Nachmànides, del Nachman. És a dir, és com la Renfe, no? Que es converteix en un nom, però que de fet ve de les inicials d'altres coses. Aquest és el cas del Ramban, conegut sobretot per Nachmànides. Jo crec que el nom més famós d'ell és Nachmànides, que és un personatge per mi tan important, pràcticament tan important com el Maimònides, que diuen que és el filòsof més important del judaïsme de l'edat mitjana. Jo crec que estan a la mateixa alçada Nachmànides i Maimònides. Per què es deia Saporta? Perquè havia nascut al costat de la porta de la muralla. I Bonastruc Saporta vol dir buena suerte o bona sort a la persona que neix al costat de la porta de la muralla. Els pares del Nachmànides venien de Còrdova, de Gandia, de Girona, de Montpellier i tornada a Girona. I ell neix l'any 1193. Als 8 anys, explica el llibre, que hi ha un fet que el marca per sempre més. I és que veu com un amic del seu pare és passat per la foguera. I ell tenia 8 anys, això devia ser el 1201. Quan parla amb la mare d'aquest assassinat, la mare li diu que no ha de venjar-se, que la venjança no és una bona qualitat, la venjança s'ha de destacar. I ell, al llarg de la seva vida, demostra amb actes, amb la seva actitud, que no és capaç de venjar-se de la gent. I li passen coses molt dolentes al llarg de la seva vida. Poc temps després, un amic de la família li diu al pare que l'estan buscant per un teòric frau fiscal, que no ho era, però que més val que se'n vagi. I el pare se'n va cap a Montpellier i en 10 dies ho tanquen tot, ven la seva casa a un familiar de la seva dona i ho ve a través d'un jurista convers que es deia Guillem Vidal. Quan vaig dir això, se'm va posar la carn groga, perquè el meu millor amic, el meu íntim amic, el millor amic de la meva vida es deia Guillem Vidal, venia de Mallorca i va arribar a ser president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. És a dir, hi ha un precedent d'un lletrat de Narbona que es deia Guillem Vidal. Jo sempre havia pensat que el nom Vidal era jueu d'origen, encara que ell no ho reconeixia. Però bé, resulta que sí, hi havia un Guillem Vidal exactament igual que ell a Narbona. Bueno, al cap de poc els diuen a Narbona que no poden tornar a Girona, que hi ha un decret que si tornen els maten i es queden a Girona. I un cop allà, el Nachmànides comença a estudiar ciències, religió, i es fa amic d'Isaac el Cec.
I hi ha una història després, que quan marxa el rabí de Narbona, l'Isaac el Cec, que és més gran que ell, que té com més experiència que ell, espera que sigui ell nomenat rabí i que a mi nomenen el Nachmanides, amb la qual es crea una certa confrontació, petita confrontació. El Nachmanides es preocupa de tot i estudia tot, fins i tot estudia com curar la pesta, no amb medicines, amb herbes, barrejant herbes diferents. Malgrat això, el seu pare mor de la pesta. I també mor el rabí aquest que és substituït per ell, no per l'Isaac el Cec. Amb 24 anys el nomenen mediador entre els jueus de Montpellier, que eren seguidors del judaïsme absolutament com deia la Bíblia, i els jueus de Còrdova, amb Maimònides al front, que eren com més progressistes. És curiós que encara avui hi ha aquesta diferència entre els seguidors de la Bíblia a pies juntillas, com es diu en castellà, i jueus que interpreten la Bíblia, com aquí passava amb els jueus de Còrdova. Li demanen que sigui el mediador d'aquests dos moviments del judaïsme. Poc després mor la seva mare. I ell, que ja no té motius per quedar-se a Narbona, torna a Girona. Quan està a Girona, li demanen, és el rabí, al carrer Força de Girona, que no sé on està. Fins a la catedral. Doncs aquí el carrer diu Força, el que puja. Mira. Sí. Però ell és el rabí. Perdona. Però és que en aquest moment tenim un lloc d'estudi de judaïsme al carrer de la Força que el dirigeix un rabí de Cavall. Que bé. Perdona, I no, al contrari. Però és que benvinguda. al mateix carrer. Doncs mira, jo no sé on està el carrer Força i ara la propera vegada que vaig a Girona ja sé quan pujo per Piquet es diu Força. La darrera vegada va ser l'any passat quan va veure les flors, que és aquests dies. Sí, aquests dies, sí. No he dit que l'autor és de Girona i viu a Girona. També haig de dir, faig el parèntesis, com tu n'has fet un, i és que jo no el coneixia. Havia llegit coses seves, però no el coneixia personalment. I un dia vaig veure i em diu, escolta, jo he escrit aquest llibre, i me'l porta. I em diu, m'agradaria molt que tu el presentessis. Sí, però l'haig de dir així, no? I vam quedar, que presentaríem el llibre 8, també us haig de dir que estava previst presentar-ho a 7:15, que és una hora potser més fàcil per tothom, però avui era el dia que es donava el títol al català de l'any. I és una cosa que organitza el periòdico i que jo he anat cada any, m'han demanat que vagi cada any he assistit, no podia deixar d'anar. I quan vaig veure que el mateix dia vaig dir, fem-ho mitja hora abans, a les 7, gràcies per haver vingut mitja hora abans, i suspens, o sigui, no hi ha acte després d'aquest any. Bé, es casa amb la Estelina Abinai, que era arxivadora i que ho continua sent durant pràcticament tota la seva vida. I el dia que es casa, arriba a Girona el rei Jaume I i li demana de ser un dels seus consellers. Sabia que era un home de gran talent, de gran objectivitat, i li demana que sigui el seu conseller i que se'n vagi a viure a Barcelona amb ell. I el Nachmanides, 15 dies després de la seva boda, se'n va amb la seva dona a Barcelona i s'instal·len allà ell com a conseller del rei i la seva dona Estelina a l'arxiu reial. Poc després s'assabenten que hi ha un complot per fer caure el rei. És una història apassionant. Veureu quan la llegiu que tot us anirà apassionant, perquè s'assabenten d'això i el Nachmanides li comunica al rei. Jaume I tira endavant, soluciona el problema, però mentrestant arriba la pesta a la ciutat de Barcelona.
al sortir d'una celebració religiosa a la catedral, alguns exaltats, cosa que ha tornat a passar moltes vegades a la història, culpen els jueus de la pest. Això ja havia passat, però va passar llavors i ha tornat a passar 1000 vegades. Ve una malaltia i de sobte es comença a dir que això ho han provocat els jueus. Com si els jueus tinguessin la capacitat de crear la pest, no? Han embrutat les aigües, han emprenyat les aigües. I aquí es crea un problema realment molt i molt. Mentrestant, a Girona també es declara la pest. I ell intenta lluitar contra la pest i ajuda a la gent malalta, fins i tot amb el risc de contagiar-se la pest ell mateix. El rei Jaume I el Conqueridor se'n va a conquerir València, però allà s'assabenta que el call de Barcelona s'estava acabant, l'havien incendiat. Els atacs van produir després d'una celebració de Divendres Sant, quan els exaltats van començar a dir morin els jueus. Jo no sé si algú de vosaltres ha anat al col·le aquí a Barcelona, jo sí, i jo recordo perfectament que el diumenge de Glòria ens donaven unes carraques per sortir al carrer que feia soroll, i havíem de sortir a matar jueus. Jo recordo que li deia al meu pare, escolta, jo sortia, tu com els altres nens de la classe. I jo, Lluís Massat, anava per la Rambla Catalunya, cantonada d'Aragó, que era el lloc que trobaven, amb la carraca per matar jueus. Quines coses feia la religió cristiana en aquella època, no? O sigui, època del feixisme polític i d'una religió que enviava els nens a matar jueus. S'ha de ser molt bèstia del govern i de l'Església de permetre que això passava. I això va començar a passar aquí, a la Girona de l'any 1200. Perdó que interrompeixi un moment, però a mi també em passava. I el meu pare també em deia que havia d'anar... Jo m'hi negava, però el meu pare em deia ens hem d'adaptar i s'ha de fer un... És ben trist, però és la història mateixa del judaïsme al llarg dels segles. Això comença l'any 1200, que demanaven d'anar a matar jueus. Hi ha una reunió amb el bisbe de Barcelona, molt dura, absolutament duríssima, perquè el bisbe diu que els jueus s'han fet amb hòsties consagrades i que per això han anat tots al camp, i per això han incendiat. Llavors, en aquell moment, l'ordre del Sant Ofici a Mallorca ja començava a portar als jueus una redondela groga com a mostra que eren jueus, a partir de l'any 1200. O sigui, el nazisme del segle XX, la diferència és que era una estrella, però aquí també portaven una cosa, una senyal groga per dir que eren jueus. Imagineu-vos quina història té el nostre poble, que el discriminen i fan anar pel carrer amb una senyal dient soc jueu. Això surt d'aquí, com dius tu molt bé, està documentat, o sigui, no està inventat, no es parla de la novel·la, es parla de la història. Finalment, el rei li demana que torni a Barcelona i el nomena gran rabino portavoz incontestado del judaísmo de la corona catalana aragonesa. És a dir, un títol molt impressionant, amb el qual té una certa autoritat. Poc després, la seva dona mor i Moshe li comunica al rei amb una carta acceptant aquest nomenament. El rei li dona una condecoració molt important i li prega que intenti unificar, que intenti posar d'acord a cristians i a jueus. I això no és fàcil. El divendres sant hi torna a haver, l'altre divendres sant hi torna a haver un prògrem contra els jueus i una setmana després el rei truca al Nachmànides, que estava amb un nou amic seu, que resulta que és
ni més ni menys que el Ramon Llull, i que havia arribat a Mallorca, i està amb ell perquè Ramon Llull volia aprendre àrab, aprendre hebreu, conèixer millor les religions musulmana i jueva, i se'n va a veure el Nachmanides perquè li expliqui i l'ensenyi. Quan el rei diu al bisbe que s'han d'aturar els atacs als jueus, el bisbe li contesta que és difícil pels bons cristians conviure amb els que van matar a Jesús. Una altra història per enèsima vegada. Tothom sap que Jesús el van matar els romans. Però la història, la que jo vaig estudiar al col·le, al meu col·legi, jo vaig estudiar que els jueus havien matat a Jesús quan els jueus no tenien cap capacitat de matar a ningú en aquells moments, al contrari, es mataven amb ells. Bé, el rei decideix organitzar una disputa a la sala gran del palau entre el judaïsme i el cristianisme. I el Nachmanides defensa el judaïsme. No sé si guanya o no guanya, però queda molt bé. En tot cas, Nachmanides no es deixa apabullar i a cada cosa que li diuen respon, però no respon com si l'altre fos l'enemic, respon com si l'altre fos el contrari. Hi ha una matització del llibre estupenda que diu això, que Nachmanides no parla amb els cristians com a enemics, sinó en tot cas com contraris d'aquest debat que han tingut. El Ramon Llull li diu que ha defensat la seva postura meravellosament bé, i ell diu això, que per ell no són enemics, sinó són contraris. En un moment determinat d'aquest debat, Nachmanides diu que és difícil creure perquè els cristians parlaven sobretot de la Santíssima Trinitat, i Nachmanides diu que és molt difícil creure una cosa que no s'entén. I embarqueta en un moment que porta les aigües al seu terreny. El rei, mentrestant, va canviant de dona. Sí, això no sé si tens les altres llibres teus. El rei va canviant de dona i a més de dones té amants també, no? I va tenir fills i... Hi ha un moment que a Girona hi ha una conversió. Es converteix un senyor que té un forn de pa i que es deia Guillem Oller. I aquest senyor va demanar, diu que ell se sent jueu, que el converteixin, i el converteixen. I llavors el bisbe diu que això és el que provoca les agressions contra els jueus, que han convertit a un cristià al judaïsme, que és una heregia, i que per tant l'han fet heretge, això com es diu en català, heretge. Per tant, el bisbe diu que això és l'origen de les disputes. Li diuen al rei que ha de fer fora a Nachmanides, ha d'expulsar-ne. El rei arriba molt tard a Girona, dorm a casa de Nachmanides, que devia tenir una confiança enorme, i el rei li agraeix tot el que Nachmanides ha fet, però que s'ha de marxar, que ha de deixar Girona, que el forcen a que Nachmanides deixi Girona. I el maig del 1266 Nachmanides marxa de Girona i se'n va cap a Israel, on és meravellosament ben rebut a la sinagoga de Jerusalem, on ell se sent absolutament a gust, perquè veu allà com convivien perfectament les tres religions, el judaïsme, el cristianisme i la religió dels musulmans. Allà escriu el llibre de la redacció, l'últim llibre seu. Un temps després rep una carta del Ramon Llull en el que li confiava que després d'haver sigut un cristià fervient, havia demanat al rei que creés escoles,
cristianes, però que ara es sentia molt més a prop del pensament jueu que el pensament cristià. Això jo no ho sé. Això és novell, doncs és novell, però està molt bé que acabi així. El Ramon Llull li diu que estem molt a prop del pensament jueu. Bé, diu que Boixer, es va que era una confessió molt dura, crema aquesta carta perquè no quedi constància i es comença a sentir cada vegada més dèbil. Escriu al rabí de Jerusalem dient que quan mori sigui enterrat a la ciutat d'Acre, que és la ciutat d'Israel més semblant a Girona, i mor el 20 de setembre del 1270. Però aquesta història apassionant, que he intentat resumir de forma breu, aquesta història apassionant és la que Miquel Fallaràs ha escrit en un llibre molt ben documentat, molt ben escrit, que es traduirà amb tota seguretat en castellà, potser l'hebreu. Estava parlant abans de que segur aquest tipus de traducció, però que avui per avui es pot llegir ja en català, que és l'idioma que ha estat escrit, i que a mi m'ha fet entendre i comprendre molt millor la història dels jueus catalans de l'Edat Mitjana. I amb molt de gust li farem preguntes i ell i jo intentarem contestar-les. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies. Moltes gràcies, si permeteu. 4 paraules. Jo, en primer lloc, per agrair moltíssim a Lluís Massat que m'hagi volgut fer aquesta presentació. Per mi sí que ha estat un honor. Jo, evidentment, jo no el coneixia, amb ell, el havia vist, evidentment, és un personatge públic, el veies per la tele, des del Parlament, etc. Però jo no el coneixia i un amic comú va donar el seu telèfon, efectivament el vaig anar a trobar, em va rebre amb una gran amabilitat, li vaig demanar si podia fer la presentació i va dir deixa'm-ho llegir, ara estaré unes 3 dies fora, però i va acceptar fer-me la presentació, cosa que li agraeixo profundament. I agraeixo també a la comunitat israelita de Barcelona que ens hagi volgut acollir aquí en aquesta seu per fer la presentació d'aquest llibre. I em semblava que, tot i que havíem fet una presentació a Barcelona del llibre, a la Casa del Llibre, del Passeig de Gràcia, em semblava que era just i era oportú fer una presentació aquí, d'aquest llibre, atès la temàtica del llibre. Aquest llibre, d'alguna manera, forma part d'una trilogia que he fet, aquest cronològicament passa davant, però és una trilogia sobre temes, diguéssim, relacionats amb Girona i l'època medieval. El primer va ser La bruixa de pedra, que és la que va guanyar el Premi Néstor Luján de novel·la històrica, que és un llibre sobre la llegenda més popular i més coneguda de la ciutat de Girona, que és una gàrgola de pedra que hi ha a la catedral i que estranyament té figura femenina. El món que jo sàpiga que té una figura de dona. Llavors faig una novel·la al voltant d'això i en allà ja incorporo els elements aquests dels enfrontaments entre jueus i cristians que normalment passaven o bé el dia del Corpus o el divendres sant, instigats pels canonges de la catedral, els aldarulls. Després d'aquesta novel·la representa que la bruixa era una pobra dona, que evidentment de bruixa no tenia res, però la jutja per bruixeria, i el que el jutge era un frare que es deia Nicolau Wimini. I després la segona novel·la que faig, de temàtica històrica, ja és un llibre que es diu El Gran Inquisidor, que és un llibre sobre la figura del Gran Inquisidor Nicolau Wimini, personatge cruel i despietat, gironí, per cert. Era un gironí que va néixer i va morir a Girona, que va estar a Avinyó, va estar a Roma, va estar a París i va estar, evidentment, exercint d'inquisidor al convent d'aquí de Santa Caterina de Barcelona, que abans era un convent de dominics abans de ser el mercat municipal. I la tercera pota, allò, era el gironí dolent, i després me semblava que havia de fer una novel·la sobre el gironí bo. I era aquest, el bon estruc s'aporta. Inicialment, és que has parlat allò de la venjança, inicialment el títol que havia posat a la novel·la era La venjança de Ramon. És a dir, que ell, la venjança seva és no tornar, sinó tornar al bé.
i fent una aposta de generositat en aquests assaig. Però l'editorial, per qüestions editorials, van dir aquest títol no vendrà perquè ningú sabrà qui és. En canvi, Bonestruc sí, i almenys a la ciutat de Girona. Llavors vaig decidir fer el Bonestruc s'aporta, que és, efectivament, com ha dit el Lluís Bassat, és novel·la històrica, però és novel·la. És a dir, jo utilitzo elements històrics, i aquí n'hi ha molts, per vestir una història de ficció, però una ficció de tal manera que el lector digui, home, sé que estic llegint una novel·la, però és possible que hagués anat. Hagués pogut passar. Saps? Donar-li una força de credibilitat a la narració. El lector pugui dir, home, ja ho sé que estic llegint novel·la, però podia haver estat així. Per exemple... Quants llibres d'història s'existen? Esclar. Perquè no se sap tota la història. Esclar. Diu que aquí l'historiador escriu tot el que sap, però hi ha moments que no serveix, i es fa un port i continua. Sí, clar, del Bonestruc, evidentment, jo he rascat i he llegit el llibre de les redaccions, alguns sermons, la Universitat de Barcelona va publicar un llibre dels seus escrits i dels seus sermons, etc., que m'ha estat molt útil. La directora del Museu d'Història de Girona, la Sílvia Planes, em va deixar alguns llibres, entre ells un llibret de l'any 85 que va publicar justament l'Ajuntament de Barcelona l'any 85 i el Maragall, que és sobre la disputa de Barcelona, la del 1263. I aleshores jo incorporo tots aquests elements reals en una història que es diu. Per exemple, el que comentaves del Ramon Llull, la mateixa, perdó, del Bonestruc, clar, se sap tot això que va fer, se sap que va participar en aquesta disputa i va participar activament. Ara, de la seva vida personal, esclar, la història, com se sap? Se sap que tenia 2 fills, però de la seva dona ningú en sap el nom, jo aquí me l'invento, dic que es diu Estelina, també medieval, no? Però quines relacions tenia amb el rei Jaume? Eren tibants? Eren normals? Va, això forma part de la novel·la, saps? Tot aquest joc de les seves sensacions, les seves relacions amb el Raimon de Penyafort, que va ser el que va inventar els tribunals inquisitorials, Raimon de Penyafort, el patró dels mercats. Hi ha col·legis majors que es diuen Raimon de Penyafort. Sí. Però aquest va ser el que va originar, i això també surt d'alguna manera amb la novel·la, això del Raimon de Penyafort. Aleshores, clar, tot això ho incorporo aquí. Hi ha un altre tema molt important a la novel·la, que ja l'ha citat, que és el Ramon Llull. El Ramon Llull, això no parla de la novel·la, el Ramon Llull és contemporani del Bonestruc. Era molt més jove, el Ramon Llull era molt més jove, el Bonestruc era més gran, però varen coincidir en el temps. No està documentat que es coneguessin. Ara bé, la Sílvia Planes, el director del museu, que en sap un niu de tots aquests temes, em diu, Miquel, jo li vaig llegir, i dic, què et sembla? Diu, això, com que és una novel·la, endavant. Perquè, dius, no està documentat, però és molt possible que es coneguessin. I siguin dos cocos, 2 cracs com eren, que es coneguessin i tinguessin una certa relació amb els dos. Per això jo la faig servir aquesta relació. Inclús faig que el Ramon Llull participi, estigui com a espectador en aquesta famosa disputa del 1263. Perquè, a més, això sí és històric. Sí, és històric. Com és històric el Ramon Llull, aquest any, justament el 1263, al mateix moment que s'estava fent aquesta disputa, ell va tenir aquella famosa, diguéssim, visió mística, que diuen que se li va aparèixer Déu clavat a la creu, Ramon Llull, que li va dir, deixo tot i m'has de seguir i has de fer la feina que jo et diré, que és la de convertir els infidels. I efectivament, això va ser el 1263. El Ramon Llull deixa la dona, les criatures, es tanquen en un convent, les seves propietats, que eren les dona i la dona i no sé què, perquè no, ell no es queda res, i es dedica a estudiar l'àrab i a estudiar l'hebreu, perquè diu, si vull convertir-los, ho he de fer amb les armes del llenguatge comú, diríem, no? Però clar, això forma part de la novel·la, però podria ser que es haguessin conegut, perquè 2 personatges així, la ciutat que llavors era petiteta, doncs era molt possible que es poguessin conèixer.
I la disputa, efectivament, aquesta disputa del 1933, això sí que està molt documentat, el bon Estruc, és a dir, el Moshe Ben Nachman, li diuen al rei: Majestat, vos m'heu demanat de participar i defensar les tesis jueves. I hi estic d'acord. Per cert, la part de les tesis cristianes les va defensar un personatge que es deia Pau Cristià, que era un jueu convers. Un jueu convers. Doncs ell diu: d'acord, la defensaré sempre i quan vos em garantim llibertat de prova. I el rei li va, i això sí que està documentat, li va, diguéssim, garantir que tenia llibertat absoluta, per dir el que li semblés, li va firmar. Li va en un paper que li va... Doncs, i esclar, bàsicament d'aquesta disputa que va durar 5 dies aquí a Barcelona, 5 dies, i bàsicament es va basar en els temes teològics de les dues concepcions religioses, el cristià i també. Els cristians deien, bàsicament, sobre la vinguda o no del Messies. Els cristians deien, el Messies va venir, es deia Jesús, i el van matar, com vas dir, el van matar. I el Pont Estruc diu, no, estem molt equivocats. O sigui, què va passar per aquí? Doncs Jesús ja el reconeixem, què va dir? Però era un pobre home que va passar per aquí en un mal moment i els romans el van matar perquè va enfrontar amb el poder de Roma. I això va aixecar les polsegueres, com podeu imaginar, el Pont Estruc deia, no, el Pont Estruc amb Hagaràs i amb documents, diguéssim, documents i tal, ell tentava demostrar que el Messies encara havia d'arribar. Bàsicament era aquesta la controvèrsia que hi va haver, que va ser molt gruda, i fins i tot també el va fer un d'allòs que el vaig poder aconseguir. Per tant, és veritat, per cert, Pont Estruc, l'hem apuntat aquí, és veritat això, a més encara hi ha una paraula en català que es diu tenir bona estrugança. La paraula tenir bona estrugança vol dir tenir bona sort. Encara hi és aquesta paraula en català i ve d'aquí. És veritat, aquest personatge també va ser metge i va tenir un hospital i efectivament, ell sí que està documentat que també va participar en temes mèdics. Tant és així que mira, demà passat jo participo en un acte que fan al Col·legi de Metges de Girona que tenen un premi que es diu l'Hospital Suport. El Col·legi de Metges i m'han demanat si podia anar allà i intentar la vida per la relació del personatge amb la medicina. I res més que reiterar l'agraïment a la comunitat i a l'administrat per descomptat per la quantitat que ha tingut. Jo espero i desitjo que aquest llibre pugui servir una mica per el que ha dit en Lluís, donar algunes... Primer, que la gent que se'l llegeixi s'ho passi bé, perquè això és el més important, que no li caigui de les mans, que tingui una lectura amena i agradable. I si al mateix temps permet adquirir alguns coneixements de la història, en aquest cas del segle XIII, del nostre país, i del tema del segle XIII, dels enfrontaments judeocristians, etc. Tot això, millor que millor. I si a més això serveix per reivindicar i posar en valor la figura del Nachmànides, em sembla que ja hauré fet un molt petit granet de sorra en aquest camí. Està en català, jo tant de bo un editorial s'interessi per fer una traducció al castellà i alguna editorial atrevela pugui fer una traducció a l'hebreu, seria fantàstic, perquè el personatge s'ho mereix. A Girona, per exemple, hi ha un carrer dedicat a l'Estruc Saporta, el Museu dels Jueus se'n diu Museu de l'Estruc Saporta, però la veritat és que hi ha un desconeixement del personatge bastant considerable. A Girona, que és allà on va néixer el personatge, ja no dic, i a Catalunya, doncs, tampoc no és pas molt conegut. Per tant, si aquesta novel·la ajuda a conèixer una mica la realitat d'aquell temps i el personatge, un gran personatge del Moshe Nachmanides, jo ja em dono molt per satisfet. I per mi, a part, si m'he rellegat una mica, però moltes gràcies a tots. Una pregunta per aquí al mig, dues, em sembla. Bueno, yo te quería comentar, Luis,
el formato, la portada del libro, ¿quién la ha hecho? La portada del libro. Sí. La portada del libro la hace la editorial. La Aquí editorial. yo no pinto nada. Es decir, me la mandan, la veo por correo electrónico y yo le digo, sí, me gusta, a mí me gustó. En cambio, en el libro anterior, que se llamaba El Gran Inquisidor, me mandaron la portada y la portada era de un fraile con capucha que llevaba una especie de pergamino en las manos y era y cuando yo lo vi dije, no me gusta, porque el hábito era de color marrón como si fueran franciscanos y los inquisidores todos eran dominicos, por tanto era negro y blanco, tenía que ser. Claro, se llamé y dice, que no vamos bien, tenéis que poner blanco aquí, porque esto, un inquisidor es un dominico, y un dominico es negro y blanco. En cambio esta sí, esta me la mandaron y dice, por mí, ok. Muy bien, gracias. Sí. Un petit comentari i un parell de preguntes. Sí, sí. Com diem els masons sempre per aportar i no per contradir. El comentari, una noia, i fa poc, fa 2 o 3 anys, de la família cristiana a Barcelona, s'ha convertit al judaïsme. Fa gràcia, descendent del cristià, del que es va barallar. Del contrincant del Lluc Estruc. Sí, és tremendo. I ell és absolutament conscient que és descendent, si no del contrincant, és el germà, i que és la seva família, ho té tot documentat i s'ha convertit al judaïsme. Sí, sí. És un fet com a mínim, no important. Sí, sí. I les dues preguntes aprofitant el nivell de llegits o no llegits que tenim tots dos. Una, per què sempre parlem de Girona i a més de Girona capital hi va haver problemes, rebrons i més d'una vegada, i en canvi no es parla dels pobles de la província de Girona on hi havia calls, pobles petits moltes vegades, i que no van tindre mai cap problema. Tant és així que molts dels jueus de Girona capital van fugir en aquests pobles. Parlo, per exemple, de Port de la Selva, de Vilajuïga, de Castelló, o fins i tot de la Vall de Santa Creu, el poble que hi havia, ara ja deshabitat al costat de Sant Pere de Roda, i que era 100% habitat per jueus, una cosa curiosa, perquè no era un call, era tot un poble. I no se'n parla. I van ser refugi molt més proper que Montpellier o molt més proper que Jerusalem, de molts jueus que fugien de... Clar, potser un poble de llit era més fàcil barrejar-te amb el veí i tenies bon rotllo amb el veí, no? Però és una cosa que s'hauria de comentar. La gent de Port de la Selva, per exemple, sempre ho diu. La segona pregunta, després és un tema fet, i que crec que també se'n parla molt poc i en canvi és un fet molt important, perquè també és de l'època. Els redanites. Els redanites són els jueus que a aquella època eren els comerciants més importants del món, i aquest comerç que feien els redanites sortia de ciutat, de Mallorca, de València, de Barcelona, de Girona, sobretot de Narbona, també de Montpellier, i anava fins a Xina. I passava per Liorna, evidentment, i passava per Esmirna, per Salònica i per Constantinoble. I després anava a parar a Alexandria i des d'allà, doncs vinga, camell i la ruta de la Xina, la ruta de la seda, que ara els xinesos volen tornar a fomentar. Ho van fer els jueus potser perquè eren negociants, potser perquè tenien parents a tot arreu, més probablement perquè parlaven, com tu deies, els idiomes del camí, no? Però és importantíssim. I Girona era un pas fonamental pels redanites. Gran part de l'èxit jo crec que el vam tindre perquè a mig camí hi havia els casars. I els casars, jueus o no, i això està molt discutit, probablement mig jueus, parlaven hebreu. I a partir de l'imperi casar era ja molt més fàcil passar per Afganistan, l'Índia i la Xina. Això és de l'època. Doncs tens material, per fer un parell de llibres. La que vas buscant trobes material, evidentment. Jo utilitzo un material que tinc respecte de Girona
perquè estan documentats els enfrontaments i els aldarulls que hi ha que van haver a la ciutat, estan documentats, com els de Barcelona també estan documentats, però els poso. Això que dius dels pobles, jo ja no sé què va passar, però jo m'ho suposo que, clar, tots els aldarulls, en algun cas, el 1344, si no recordo malament, amb morts i tot a Girona, jueus morts, per els assalts dels cristians en el Caire, es produïen sempre o bé després de la professó del Corpus o del Divendres Sant. I després de concentracions massives de gent a l'església. Això es produïa a la catedral, estem parlant de la catedral de Girona. Sí, però a part de la Salvi Església i dels 800 habitants al CAI, que eren 250 gairebé 300, mai cap problema. Sí, però vull dir que jo suposo que la cosa devia anar per aquí. O sigui, en una ciutat més gran els ànims s'escalfaven més que no pas en un poble petit. Saps? Jo suposo que era per això que allà en els pobles petits no n'hi havia tant d'enfrontaments. N'hi havia a Girona, n'hi havia a Barcelona, en els nuclis de població grans, suposo. I el de les Radanites és molt important. I l'altre, jo tampoc. Què dius, Ja m'assabentaré. Jo us volia explicar respecte a això que dius de fora de Girona. Hi ha una història a Tàrrega i jo us recomano que si podeu aneu a Tàrrega. Hi ha un museu a Tàrrega on s'explica, i és una exposició permanent, per tant no la treuen, què va passar a Tàrrega l'any 1300 i poc. I està en el museu absolutament explicada. Un dia de la inauguració, em van demanar si ens podia ajudar-nos a fer catàleg, i ens va ajudar a fer catàleg, que són llibres i difusió. I ens van explicar, i es pot veure al museu, una cosa que jo desconeixia absolutament, perquè no s'havia parlat mai, o jo almenys no havia sentit parlar mai. Resulta que Tàrrega, que és una població que està en una cruïlla de carreteres, la de Barcelona a Lleida i la de França a Espanya, era un lloc molt pròsper. Hi havia una població pròspera, que vivien molt bé, i hi havia 300 jueus, que vivien en un call a fora de la població de Tàrrega. A prop dels rius. Just al costat de la ciutat, però no a dins de la ciutat. Bé? Els jueus no tenien dret a comprar terres, per tant, amb els seus diners, què feien? Comprar coses que portaven les caravanes de Barcelona cap a Lleida, o les de Lleida cap a Barcelona, o les de França cap a Espanya, compraven amb uns i venien amb uns altres. I també deixaven diners. Passaven els nobles, que necessitaven diners per comprar més terres en Océon, i els deixaven els diners, i quan tornaven al cap d'un temps els hi tornaven els diners. Bé, tots els pagesos de Tàrrega també van començar a demanar diners als jueus per comprar més terres. I els jueus els hi van deixar els diners. I els pagesos anaven tornant cada any els diners del préstec, i demanaven més, i compraven més terres, i demanaven més, i ens tornaven. Per un any la collita va ser molt dolenta, molt. I els pagesos no tenien diners per tornar al préstec. I sabeu què van fer? Van entrar al call i van matar els 300 jueus. Homes, dones, nens, vells, joves, els van matar a tots els jueus de Tàrrega. A més, era fàcil perquè estaven en un lloc separat de la resta de la ciutat. Els van matar amb les eines del camp, a més, els van matar amb aquestes eines. I van entrar a les cases dels jueus i sabeu què van robar? Els documents de préstec. O sigui, l'únic que van robar van ser els documents de préstec, perquè no hi constés que els havien mort per això. I resulta que l'historiador que hi ha a Tàrrega sospitava, ho creia, ho va investigar, ho va descobrir i ha fet una exposició espectacular al Museu de Tàrrega on s'explica tot, i el català ho explica tot. Us recomano molt que l'aneu a veure, perquè una mica allà comença el pròdrom contra els jueus a la Catalunya dels anys 1300. Sabeu que aquí van tenir que fugir 100 anys o 101 anys abans de l'expulsió d'Espanya. Van marxar 100 anys abans de Catalunya que d'Espanya. I va ser al final dels anys 1300. Aquí, si algú, la llibreria al campus, tinc l'amabilitat de venir aquí per si algú li interessa el llibre,
jo amb molt de gust ho confirmar. Jo volia complementar molt ràpidament una cosa de Tàrrega. 3 o 4 famílies no van morir perquè els van demanar molts diners per avisar que una nit determinada aniria allà i els matarien. I una cosa molt interessant, al carrer Escoles, evidentment Escoles de la Sinagoga, no estava lluny de Tàrrega, el CAI estava enganxat a Tàrrega, fora de la muralla, però enganxat a la muralla. Tenen així que algunes cases del CAI, la paret principal era la muralla. Doncs baixant pel carrer Escoles a la dreta, just abans d'arribar amb una placeta molt petita, que ara és una tenda de roba i també restaurant, voldria ser de ser luxe, és l'antiga sinagoga i la podreu visitar. Doncs anem tots a terra. I si compreu el llibre, el Miquel us citarà molt de gust. Gràcies a tots. Gràcies.